Cures en l'embaràs. L'organisme de la dona pateix un munt de canvis durant l'embaràs, des del punt de vista hormonal i metabòlic, i inclús mecànic, l'esquena, el volum corporal. Tot això és molt important guiar-la perquè podem incidir en moltes mesures perquè es trobi millor i perquè l'embaràs arribi a terme en bones condicions. De vegades la dona presenta alguna malaltia que ja coneix o no, i llavors podem fer una valoració del seu estat general i posar-la a punt i segons com suplementar-li vitamines si és necessari, que faran que l'embaràs vagi amb millors garanties. Doncs hi ha tot un seguit de proves que la finalitat que tenen és que la dona estigui en bon estat general i que el fetus creixi també correctament, i són proves des del punt de vista clínic. Nosaltres valorem amb una periodicitat mensual aproximadament com va el creixement de la dona, la seva evolució de pes, de tensió arterial. Hi ha tota una sèrie d'analítiques que es demanen durant l'embaràs per assegurar-nos de que tot va correctament, i un seguiment ecogràfic també molt important per saber que no hi hagi cap malformació fetal i per assegurar-nos de que el fetus estigui creixent amb un ritme adequat. És important que segueixi una dieta correcta, que no hi hagi un excés d'augment de pes durant l'embaràs, que hi hagi aport suficient dels diferents tipus d'aliments, que eviti tot el que són tòxics, el tabac, l'alcohol, i que tingui un mínim d'activitat física que la mantingui en forma de cara al part, sobretot. Hi ha moltes coses que s'han de vigilar, però bàsicament durant el primer trimestre que no hi hagin pèrdues de sang, al llarg de tot l'embaràs vigilar la tensió arterial, que no augmenti, els edemes, que moltes vegades són normals, que se li inflin els turmells a l'embarassada cap al final d'embaràs, però a vegades poden ser patològics, o mals de cap que no siguin habituals. Tot això són motius d'alerta que ella pot notar i que és important que comenti al seu metge per valorar si és important o és propi de l'embaràs.